Tranquil·litat meteorològica en el castell, en aquest cas a Cales Fonts, a Menorca, fins al migdia. Anaven passant alguns núvols prims, però el dematí ha estat tranquil, però això sí, a l'altre costat de l'illa, a Ciutadella, hi havia rissagues amb oscil·lacions en torn dels 60-65 centímetres d'oscil·lació màxima. Ara ja anem cap a l'interior de Mallorca, imatges de Sencelles, que en aquests moments ja arriben als 30 graus, la mínima ha estat de 20 graus, ja veus que hi havia calitja. Avui de matí també abundants núvols, sobretot prims, a primeres hores del matí. I anem fins a la costa de Calvià, avui la mà ben tranquil·la en moltes àrees de marejol. Això sí, demà serà un poquet més moguda, el vent serà un poquet més intens i també a Calvià ja, sobretot a punts de l'interior del municipi, arriben els 30 graus. I per acabar anirem cap a la zona de les Pitiuses, a la vora Sant Antoni de Portmany, amb aquest temps càlid, amb molta gent vorera demà. El dematí de presta també tenien algunes ennigulades, però ja veus també imatges de tranquil·litat, imatges d'estiu i d'ambient assolellat. Bon dia, així és, temps tranquil, temps d'estiu, després de les tronades d'ahir vespre i també avui de matí, fins i tot que qualque petita precipitació, poqueta cosa, només algunes dècimes de litre, i en conjunt ens espera un cap de setmana bastant tranquil i càlid, perquè fins i tot la temperatura pujarà un poquet més. Repassant per a les fotografies d'aquestes darreres hores i començant amb aquests núvols que hi havia ahir cap vespre tard, que deixaren aquesta trona de fet a les Pitiuses i també a molt de punts de Mallorca i de Menorca. Avui de matí, però, el que teníem encara eren algunes restes de nuvolats, sortida de sol ja d'estiu, podríem dir, aquest sol que comença a encalentir davant de veres i que, de fet, aquest cap de setmana començarem a tenir la primera entrada d'aire bastant càlid. El de matí, com veus, encara amb aquests restes de nuvols, fins i tot encara que en petites precipitacions, tant a punts del ponent de Mallorca, com també de l'interior d'aquesta illa, deixaven aquestes coloracions amb una mica de pols en suspensió, també que hi havia sobretot cap al sud de l'arxipèlag, Badia de Pollença, també amb la mà ben tranquil·la, i ja el sol de Menorca des de Punta Prima, també aquests nuvolats Petra, un arc de Sant Martí que no ha durat gaire estona, però que sí que s'ha pogut veure a primeres hores del matí, també en aquest cas a la ciutat de Palma, a Campos, també aquestes restes de nuvolats, i ja les darreres fotografies de vorera de mar. Acabarem amb aquesta des de Cavalleria a Menorca. Bé, anem a veure com està el temps en directe. Anirem primer de tot cap a l'interior de Mallorca, en aquest cas cap a Santa Maria. Ambient assolellat, 30 graus en aquests moments. Segurament demà cap a la Reguera de Mallorca serà allà on tindrem temperatures més altes, 34, 35 graus demà en aquesta hora, en aquest punt de l'interior de l'illa de Mallorca. Bé, anem a veure ja imatges en aquest cas des de Formentera, a la Mola. Tenim algunes petites ennigulades. Basca, fa basca, perquè ja veus l'humitat propera al 70% amb 28 graus. Això fa que la temperatura de sensació sigui bastant elevada. I anirem fins a Menorca, anem en aquest cas cap a Mahó per comprovar com allà encara algunes pinzellades de nuvolats. Els també tenen 28 graus el vent que és de llevant, un vent que a poc es anirà reforçant. Coneguem quines temperatures han tingut aquestes mínimes del matí, que de fet en molt de casos ja han superat els 20-22 graus de mínima, una nit podríem dir càlida, només en algunes poblacions baixaven d'aquests 20 graus, com per exemple a Sa Pobla, però per exemple en el cas de la ciutat de Palma o també en els Pujols de Formentera, aquestes mínimes de 23 graus.
Bé, pel que fa a les imatges del satèl·lit Meteosat, el dematí de prest, eren aquests núvols els que veiem a les fotografies, aquestes restes de núvols, que encara deixaven quatre gotes, qualque petita brusca, a poc s'han esvaït i ja a mitjan de matí podríem dir que eren més poquet abundants, només en quedaven a punts de Mallorca i també cap al sud de Menorca, però ja veus que en conjunt es fonen aquestes nuvolades i deixaran un cap vespre, podríem dir, de sol i també de caloreta, una caloreta que anirà més aquest cap de setmana. Ho intentam explicar amb el mapa isobàric previst per aquestes pròximes hores, un temps càlid, perquè de fet totes aquestes setmanes, aquesta darrera setmana, la llengua d'aire càlid més destacable estava situada cap a la península, se'n retira un poquet i aquí de retruc ens visita aquesta massa d'aire un poquet més càlida que la que teníem aquest darrers dies, per tant s'incrementarà entre 2 a 3 graus la temperatura, sobretot les màximes a les hores centrals del dia. Per tant, aquesta entrada d'aire càlid, que demà la notarem sobretot cap a punts de l'interior de Mallorca. Expliquem ja aquesta previsió del temps avui que a vespre, dominada per aquest cel estirat, qualque petit núvol a l'interior de Mallorca, poqueta cosa, el vent en conjunt de component est, que podria bufar en qualque cop a moderar cap al sud de Mallorca en conjunt. Bona situació marítima avui que a vespre, perquè demà sí que la cosa canviarà una miqueta. Parlem ja del temps de demà a Eivissa i a Formentera, que canviarà poquet, però sí que notarem una pujada de la temperatura, sobretot cap a la part del ponent d'Eivissa. Ja veus que a Sant Antoni de Portmany demà podrien arribar als 33 graus. Un dia de sol, qualque petita nuvolada al sud d'Eivissa, també a punts de Formentera, el vent en conjunt que serà entre Llevant i també de Gregal, amb qualque cop moderat cap a la banda de la nord d'Eivissa. El temps a Mallorca, dominat per aquest ambient assolellat, també nit tropical pràcticament a tot arreu, com ha passat avui, amb mínimes en torn dels 20-22 graus. Però després el més notable serà que tot el ponent de Mallorca, també punts de Reiguer, estaran en termòmetres en torn dels 34 a 35 graus. I és que demà el vent serà allevantat en cops moderats. Això farà que segurament no entri l'embat i, per tant, demà migdia, primeres hores del capvespre, sigui un forn a tota aquesta àrea amb aquestes màximes tan elevades. Un dia de sol, qualque petit núvol poquet destacable. I a Menorca també parlarem de sol i també de més calor, sobretot cap a la banda de Ciutadella. Se podrien arribar en aquests 32 graus, un dia càlid pràcticament a tot arreu, també ambient assolellat i fins i tot també el vent que podria bufar en qualque cop moderat. Sempre seria vent de llevant i ja veig que també les mínimes estarien en torn dels 21 graus. Situació marítima demà encapçalada per moltes àrees de maró, ones en torn dels 50-80 centímetres, un poc més alterada cap al sud de les illes. El vent sempre serà moderat i serà allevantat. No canvia el temps a diumenge, però pensant que diumenge entrarà l'embat, això farà que a punts com, per exemple, Palma, sí que les màximes puguin baixar una miqueta, un dia de sol i un sol que també lluirà bona part d'aquesta setmana. Ja veus la previsió, pràcticament no canvia el temps. El termòmetre tampoc canvia l'estat del cel. En tot cas, a partir de dimecres, algunes ennigulades primes. Res més, que vagi bé. Adéu.